Pot ser el teu moment. Exàmens, projectes, correccions i per alguns els últims mesos de classes. Mai és tard per a estar en forma. El Servei d'Esports de la et dona l'alternativa per a gaudir, distraure't i fer exercici al mateix temps, amb el programa d'activitats esportives d'estiu. Encara tens temps per a fer-te soci. La quota de soci de verano d'accés a tot el nostre programa d'activitats, tant el programa... en forma que abarca actividades pues tipo spinning, step, la sala de musculación como al programa Aula Salud, que son actividades más relacionadas con la relajación, pues como yoga, pilates, también actividades relacionadas con baile, pues, bailes latinos, swing. a el carne de eso así de Estiu también puedes aprovechar la acceso gratuito a la Escuela de Corredores de la UPB, la reserva de instalaciones esportivas y el programa de formación, ampreus Me Reduits. Por ejemplo, en formación pues, intentamos ofertar actividades relacionadas más con el periodo en el que estábamos en verano, entonces hemos ofertado... Un curso i un taller relacionats amb el medi aquàtic en la que se desarguen la, en la piscina. El període d'inscripció comença el 29 de maig i es pot fer mitjançant la intranet o personalment al servei d'esports de la UPV. Corre, afanyat a sumar-te l'esport durant l'estiu, de l'1 de juny al 31 de juliol.